Tothom ha parlat de l'E3. Tothom en parla de l'E3, però ara em toca a mi. Bon dia, tarda, nit, jugadors i jugadores, i benvinguts en aquests vídeos especials sobre l'E3 2015. Parlaré simplement de les coses que més m'han cridat l'atenció i espero que us agraden els meus comentaris. Això sí, amb vídeos d'alta definició, now amb Barry Technicolor, amb aquesta intro completament improvisada del Capcom vs SNK. E3 2015 is the year we make contact. E3, parlem-ne. Bon dia, tarda, nit, jugadors i jugadores, i benvinguts al nostre 5è programa especial sobre l'E3. I com sempre dic, com haureu descobert per al títol, avui toca parlar de Star Fox Zero. Per fi, l'equip Star Fox Team torna a la carga per la Wii U en aquesta nova aventura. Els fans que som de Lida Wars tornem a tindre el Fox McCloud, Peppy Hare, Falco Lombardi, el Sleepy Toad, per alguns guai, per alguns no tant, el Sleepy Toad, bueno, però jo és un equip de Star Fox, jo Sleepy Toad a muerte, te quiero Sleepy, malgrat que a vegades siguis un patata, però ets genial. Doncs els nostres estimats Star Fox tornen un nou joc, després de... Bueno, jo sigui la saga Star Fox des de sempre, després de l'Star Fox 1 de Super Nintendo, el magnífic Lida Wars sortit el 1997 per la nostra estimada 64. Després va haver-hi aquell Star Fox Adventures que a alguns els hi va agradar, a alguns no. Després va haver-hi aquell Star Fox Armada Assault, aquell que volia ser com un Star Fox 64 però en versió GameCube, que molt poca gent coneix, que jo vaig poder jugar-lo, no em va desagradar, però no va arribar a el que era la immensitat, la meravellositat de Lida Wars. Després va haver aquell capítol que també parlarem una miqueta perquè és molt important en aquest vídeo, és el Star Fox Command, que va sortir per la Nintendo DS, que el meu becari Mr. Culture posarà algunes imatges d'aquests jocs que us estic comentant. És un joc que va sortir que té molt a veure amb el que volia parlar, amb de les coses que volia parlar en aquest vídeo. Aquest Star Fox Command per la DS molt poc conegut, val? Llavors, però clar, des del Lida Wars nosaltres volíem un joc un altre cop una mica a l'alçada d'aquell magnífic Lida Wars, i els que tenen una 3DS compreu-vos la magnífica reversió per la 3DS, genial, aunque jo prefereixo jugar a la versió antiga, com antic. Doncs bé, aquest vídeo es dividirà en dos parts. Primera, comentarem el trailer, que sí que l'he vist, que ens permetirà parlar una miqueta del que jo us volia comentar, perquè hi ha molta cosa darrere, ja a part del joc que tinc ganes de veure. Hi ha potser una part d'història que potser no coneixeu, si no heu seguit molt la saga Star Fox. I la segona serà veure un vídeo que es va fer durant la Treehouse de Nintendo, que aquest vídeo no l'he vist, d'acord? És una de les sessions que veureu, hi ha uns senyors comentant el joc, que ni m'he matat a buscar qui són, d'acord? És igual, però el que ens interessa és, ho veuré amb vosaltres, el gameplay sencer del joc, però jo no l'he vist, he vist pinzellades, però res, ni he vist ni 30 segons. Abans la gràcia serà de poder comentar-ho així tal qual en viu, perquè a vegades m'ho he trobat interessant i si ens ho fem, i a vegades no sé si us ha passat mai a vosaltres quan veieu un vídeo d'algú, us entri des de seguida i després us voleu explicar i no us venen totes les idees que us ha vingut al moment de veure el vídeo, no? Bueno, però soc jo molt raro. En fi, doncs ho farem així, d'acord? Llavors, llançarem el trailer directament ja, val? I us parlaré una miqueta de la història que hi ha una mica darrere d'aquest Star Fox Zero, d'acord? Que reprenen algunes idees. Endavant. Bueno, aquí veiem. O sigui, és genial, vull dir, torna a Star Fox, que alguns s'han queixat dels gràfics, això en parlarem, però abans Star Fox Zero, d'acord, reprèn una idees del cancel·lat Star Fox 2 de Super Nintendo. O sigui, Star Fox 2 en un principi hi havia previst un Star Fox 2 per Super Nintendo el 1995, però que es va cancel·lar degut a que hi hauria la Nintendo 64 s'estava desenvolupant i llavors van dir, el cancel·larem, i és el que es va convertir en el joc de 64. Per exemple, això, de poder transformar el nostre Arwing en una espècie
bíped, de robot bípedo, o de transformarlo en tanc. No, perdó, és al revés, el tanc el podem transformar en nau, perdó, m'estava liant. Bueno, aquestes transformacions, sobretot la de transformar en bípedo, ve d'aquell joc de Star Fox 2 que es va cancel·lar, però que una ROM existeix. O sigui, el joc es va acabar de programar, hi havia una versió beta, que a les presentacions alguns es van poder fer amb aquella còpia, amb aquella ROM, per dir-ho manera, i es pot trobar per internet i es pot emular, que justament, just a baix dels comentaris, Do a barrel roll! Sí, senyor, tindreu... perquè justament amb aquest vídeo també just després faré un vídeo sobre aquesta ROM de Star Fox 2, parlant una miqueta més sobre la història aquesta, que del joc mai sortit de Star Fox, però que existeix una ROM completament jugable, que gràcies als fans de Star Fox han pogut agafar betes d'aquí i allà i han pogut muntar un joc. Vull dir, és algo, per un amant dels videojocs és algo bestial. Vull dir, espero que disfruteu d'aquell vídeo, del vídeo que us deixaré a baix. Doncs això, és un joc que reprèn moltes idees, lo de transformar-se en una espècie de robot a dos potes, d'un bípedo. Bípedo en català com es diu dir? Bíped? Bueno, falso, és igual. O sigui, és el que poder transformar-se en un robot a dos cames, a dos potes. Doncs això està tret del Star Fox 0, d'acord? Mr. Cultiu, sisplau, correcte. Digue'm si bípedo es diu, com es diu en català, sisplau, que això són coses que del falso directo que no m'he mirat. I aquest tio és profe. En fi, això, doncs aquesta és una idea tret des d'aquells jocs de la Super Nintendo, d'acord? Que no es va sortir mai. Llavors jo estic molt content perquè el joc per fi, bueno, serà un joc per la Wii U que ha tingut una mica d'impacte, una mica així. Alguns estan molt contents com jo i alguns els ha decebut una miqueta l'apartat gràfic. Jo sobre l'apartat gràfic, abans de llençar el segon vídeo us diré una cosa. Jo prefereixo que Nintendo llenci un joc que estigui en una versió molt beta, per dir-ho d'una manera, o molt alfa, o com es digui així, que llançar-te un joc com els que fan de la Play 4 que diuen, no, aquest gameplay que veieu, que el rotllo Killzone, el que va haver del Killzone, o aquells, els downgrades, no?, que comentàvem en el Star Wars Battlefront, perdó. Jo prefereixo que tinguin un joc que digues, ostres, gràficament no impacte molt, però que després sigui millor o sigui així. Almenys no et menteixen, saps? Vull dir, per aquells que es queixaven dels gràfics del Star Fox, que jo els trobo bastant correctes per ser un joc de Star Fox, és que no necessites més, està bastant aconseguit, jo trobo. Vull dir que per aquells pues, jo prefereixo això que no un joc que t'ensenyin que és la canya d'Espanya, com diuen, i al final doncs, sigui molt pitjor quan te'l compres. La hòstia mental és més bèstia. Doncs bé, jo ara faré un així amb els dits i ens trobarem per la segona part. Per vosaltres serà un tall així, jo per mi són 30 segons de preparar el vídeo perquè no hi hagi les parelles que va haver-hi en el vídeo de Star Fox del Battlefront. Ens veiem ara, faig un. Atenció, truco de màgia. 1, 2, 3.
Sí, no? Ho tenim tot correcte. Ara. Doncs bé, he saltat un minut, he saltat un minut aquí de trios, sí, soc tal, de no sé què, de Pasqual, i el tio que ens ensenya el joc, no, això no ens interessa. Això el que ens interessa és veure el gameplay. Doncs bé, no l'he vist, vaig mirar fins 30 segons per veure si el vídeo era llarg, però és que no ho he vist. Llavors, per el que veiem, començaran per Corneria Towers HQ, o sigui que intentarem comentar a mesura que vagi passant el joc, o sigui que ara que us sembla. Doncs vinga. Vale, comencem. Veieu, els personatges han canviat una miqueta i es trobo que és super simpàtic. Bueno, aquí sembla que sigui com un tutorial. Vale? I veieu el Peppy Hair que és com més vell, el pobre, i és genial. Però alguns es queixen d'això, dels personatges, no? Que no estan ben fets a la boca, però és que, de fet, els minions de Star Fox estan basats una miqueta en els Thunderbirds, que era una sèrie de ninos, que si no Miyamoto li agrada molt. Llavors, això que estiguin així, rotllo Muppets, és que està fet express, no? Llavors veiem que segueix molt Lilac Wars, tenim un tret per carregar, veieu que el cursor és exactament el mateix, la bola aquesta, saps? Llavors hi ha certes diferències, però veieu que el joc és Lilac Wars puro i duro, vull dir, és que inclús aquesta fase de training és Corneria, és al principi de Corneria 64, és genial. Mira, aquí ja veiem l'Sleepy Toad. El cas és que no sé com es deu fer per portar amb el mando totxo de la... perquè clar, va amb la pantalla del mando de la Wii U, no? Del mando aquest tàctil. Però veieu, és que està molt ben respectat, o sigui, ara estic al·lucinant perquè és Corneria, vull dir, tots els fons o sigui, i aquí és Sleepy Toad que l'estan seguint i justament li hem de disparar un bàsser, saps? I és genial, però veieu, gràficament tampoc és lleig aquest joc, vull dir, el trobo molt, molt correcte, i jo si tinc... Jo soc molt Nintendero, aquí a baix, perfecte, us posen el que veieu en la pantalla, que és com si fos el cockpit, és com si estiguéssiu veient, perdó, és com si estiguéssiu veient des dels ulls del Fox McCloud, no? Que això pot tindre el seu rotllo, no? Però potser li trobo aquest control arcade que tenia el Lilac Wars. Però veieu, el joc és genial, vull dir, ostres, el trobo guapíssim, jo el trobo guapíssim. Vull dir, és Star Fox puro i duro, vull dir, és el que la gent buscava, vull dir, fanservice. I els robots aquests que llençaven en la Lilac Wars, ai, que boníssim, que boníssim. Que boníssim. Doncs, vull dir, veieu, és que és un joc que ja... els enemics són el mateix i tot, vull dir, la gent volia un Lilac Wars nou, doncs aquí el teniu. D'acord? Veieu, Turbo Roll. Ara. Veieu, funciona igual, podeu fer-lo al tiro per acumular hits. Acumular hits per tindre una puntuació. Suposo que anirà igual, tindrem medalles per desbloquejar. Però està molt ben fet, vull dir, és veritat que es queda una mica enrere perquè cada davant de la Play 4, doncs... Evidentment, cada persona... El que està guai és que... El que molava molt del Star Fox és que cada personatge servia per algo. El Falco t'explicava, t'ensenyava camins secrets, el Peppy Hair et donava consells i l'Sleepy Toad et servia per veure l'energia dels enemics o veure els punts febles. Però jo ho trobo molt guapo, vull dir, no sé què penseu vosaltres. Mira, el General Pepper, tio. El General Pepper és genial. I aquí passarem al modo All Range Mode, Llavors aquí hem de protegir... Oh, mireu, si són els de Landros, els que sortien a Star Fox 64, és genial. És genial. Bueno, si els 4 pinjats que he vist del vídeo surten els arxienemics de Star Fox, evidentment. Vale, aquí veieu que... Aquí canvia una miqueta la càmera i veieu que controla amb la càmera, veieu? Amb el mando, d'acord? I veieu, i a la pantalla passa alguna completament diferent. Llavors tenim aquest control, no sé si està bé o no, no sé si donarà aquest sentit arcade que tenia els antics Star Fox. Llavors podem... I els dobladors va ser que són els mateixos,
No, em sembla que no, el Peppy Hen no és el mateix doblador, perdó. Però que si ha estat bé, però potser han rescatat alguns dobladors originals de les Little Wars. Jo sé que el de Little Wars, el de 3DS, la versió anglesa i la versió japonesa tenen els noms, o sigui, tenen els dobladors originals del joc. Llavors una miqueta, mentre aquí us ensenyo un vídeo que ens ensenya una miqueta això, doncs explicar-vos una miqueta sobre el Star Fox, aquest fanservice, no? És que la gent volia un Star Fox com Little Wars, se l'han donat. Hòstia, és que gràficament no és xulo, però dona igual. Dona igual, tio, és super potable aquest joc, tio, i té pinta de ser super divertit. Llavors aquest sistema de bípedos ja existia en aquella beta de l'Star Fox 2, que està molt bé. Llavors, igual que la versió no sortida de Super Nintendo, podíem transformar-lo en qualsevol moment. Llavors canvia molt la jugabilitat del joc. You're dead. Boníssim. Fan pinzellades de frases del Little Wars. Ah, mira, aquest també sortia, aquest va ser el primer boss del camí normal del Little Wars. I és que Star Fox també són uns badass, tio. Però aquí veurem, aquí té pinta de veurem algo molt totxo. O sigui, en l'Ice. El típic boss que ja li xupem un quart de la vida super gratis. Oh, boníssim això. Ens podem pujar... Bueno, aquí veieu petits problemes de control, però bueno, això és qualsevol joc, eh? I feel like when Andros built this ship, he didn't plan on the walker. I feel like Star Fox is one step ahead of him with the walker transformation. Doncs això és el que proposa el Walker aquest, ens proposa diferents gameplays, vull dir, un és volar, vols comparar, pam, i de cop canvio, i passo. Llavors aquest sistema de control veieu que cada nivell del control, la càmera agafa com una càmera cinematogràfica i controlem amb el mando càmera. Llavors no sé si aquest punt pot anar bé, no sé com es deu jugar, però té pinta de ser bastant... Potser no molt arcade com el Little Wars, però sí bastant factible, no? Veu la barra de... El joc funciona igual, vull dir, tenim la barra de boost, el boss, aquí s'ha menjat els raigs, bastant malillo el pavo, però bueno, en fin. Oh, i pots entrar dins, que enorme. Que pots entrar tant com a Arwick com a Walker, no? Que xulo. Però veieu, és molt clàssic, vull dir, típic monstre, típic cor o el que sigui, amb punts concrets. Ah, vale, ens entrem dins del carmol. I fail you! Espectacular. Espectacular, molt bé, molt bé, molt bé. Sena, Pepper. I aquí, Overcraft Report, si ho diu, se corona. Home, si el compres igual que l'Ida Wars, vull dir, és fanservice total, ho sentiu? Overcraft Report, però que aquests surten els tios xerrants i a mi m'interessa el vídeo, vull dir que aquests tios tindran molta cultura, el que vulgui, però... Vale, passo, tac, ara, així, vale? Fes un de color, perfecte, ara és el que volíem veure. Ho he fet així perquè m'ha vingut de gust, vull dir, fer-lo així queda una mica cutre, però m'ha vingut de gust així perquè dic, per què mirar-lo si ho puc comentar un moment amb vosaltres? Okay, now we're set. This is Operation Cheese the Pig. Aquí sí que passem al... Bueno... Veieu, igual que en el Little Wars, l'Orange Mode i tot, una passada. Això és el que també va impactar una mica el Little Wars, aquests dos tipus de gameplay, no? Gameplay normal, saps? I després de tenir un modo completament lliure de 360 graus, que això li donava el punt excel·lent que té Little Wars. Little Wars segueix sent un joc horriblement jugable i espero que aquest Star Fox Zero sigui rejugable igual que rejugable que el Little Wars que em va sortir, perquè jo inclús encara avui continuo jugant. I el Little Wars de 3DS no li han canviat gaire el gameplay. És el mateix però amb gràfics millors. I amb el sistema aquest de la càmera de 3DS que el pots desactivar, no? I aquí tenim, efectivament, el que he vist,
un dels membres de l'Star Wolf, Pim Madengar, el que traiciona el Pale del Fox. I think that Chris is going to bring a little more heat. There he is. I think he is. Hey, man, that's totally fine by me. Okay, és boníssim, veieu? Hi ha frases, han repres frases del Little Wars i és genial, vull dir, es fan service total. Vull dir, és que no pot anar malament aquest joc. I això em va semblar que també ho deien a Little Wars. Llavors aquí tenim a punt del Target View, que deu ser amb ZL d'aquí sota, que podem seguir la nau, però nosaltres hem de controlar amb el mando la punteria. Yes, I wanted that shot. Oh, that little cinematic, like, slow down freeze. Oh, que xulo aquest modo slowdown. I've never actually seen that. You took him out super quick, so you got plus 30. I got plus 30. Plus yeah, 30, that Pigma's was worth a huge. lot if you take him down fast. Yeah. That's how you cheese a I pig. suposo que, com el que m'ha semblat que hem comentat, No chance. That's how T'ho sentit dir. effective target view. Segurament que com el Little Wars, depèn de quines missions, si es fem d'una manera més ràpid, més lent, si ens per exemple en la fase del Little Wars de... It's like not difficult to master the different control styles, but it's giving you so many Ostres, different com sort es of deia. tools in your arsenal and the way you can take La primera que ens trobem als Star Wolves. Each mission really. Ostres, no me'n recordo. Bueno, ja la primera fase que ens trobem als Star Wolves... A veure, aquí ja s'acaba la... Però el vídeo dura més. So those are the two for you guys watching home. Those were the two missions we have here in Playability 3. If you guys were here in the audience or En el primer Little Wars, en la frase que sobre els Star Wars, canviava certes coses, no? Per exemple, aquell era un cas de que si ens carregaven els Star Wars, ens anàvem per un camí i si ens guanyaven, si arribaven a activar una bomba que teníem posat en aquell planeta, doncs teníem que marxar un altre camí. I això és el que tenia el Little Wars, que depèn de com feien moltes fases tenien, quasi totes tenien dos camins o tres alternatius, no? Ah, mira. Vale, aquí tenim un altre gameplay de portar el Landwalker, era? Sé que era el... Landmaster, perdó. Aquesta calor, nen. No, com a Pepe Rubianes, no valoro, nen. No, se me va la bola. No fijo. Abans amb el Landmaster, doncs aquí... Però veieu, és que dius 64 puro i duro, amb millors gràfiques, però fixeu-vos amb el del fons, aquesta tempesta de sorra i tal, és superxulo. És superxulo. I aquests jocs realment és que jo el trobo genial. Molta gent s'ha queixat d'això, dels gràfics, dius, és que, bueno, sobretot des de Play 4, no? Bueno, nen, però almenys t'ensenyo el que és el joc, no? No et diran que serà un mundo abierto com el Destiny i al final no lo fue. D'acord? Però és bastant interessant, eh? Vull dir, els fans de Little Wars i de Star Fox estan esperant això amb candeletes, eh? Ai, aquí tenim les veus japonès. I aquí els... Ara el podem transformar en una nau. Bastant interessant, però el que veus, el vol és bastant limitat. Molt xulo, però és que és molt clàssica, això és com la penúltima fase de Little Wars, que també es feien caure coses, tenim que girar amb el... I la música no sé si serà, perquè no sé si els que recorden el Little Wars, la banda sonora de Little Wars era extremadament bestial. Vull dir... Ah, mira, hi ha un bitxo que vol agafar el Pepi, l'Sleepy. La banda sonora de Little Wars era impecable, Per exemple, la cançó de Zones, a mi m'encantava la cançó de Zones. El tema de Star Wolves i tot, saps? Bueno, està bé, no? I petits conceptes de videojocs molt clàssic Nintendo, no? T'ensenyen bitxos que et poden atrapar, que vols que l'Sleepy tot l'atrapa i dius, vale, aquest bitxo atrapa.
el rotllo clàssic gaming, que a mesura que vas avançant en el joc t'ensenyen coses que tu t'has d'adaptar a mesura que avances, no? Ese anillo no lo ha cogido. Sí, que això és lo graciós, no? Que diem, oh, però tio, si se lleva igual con el Elite Wars i lo juega muy mal, però potser nosaltres amb el control aquest no és evident, Here, I can shoot down a lot of Qué chulo. these environmental hazards here, and some I can actually shoot and drop down on other enemies as a result, and do extra damage to No, them. és molt xulo, molt xulo, molt xulo. La veritat és que és molt xulo. Like if I try shooting down that thing behind it, like I can take it out or just like knock one into it. Doncs això, aprofitar per també comentar-vos una miqueta que és això, doncs, aquell joc, el Star Fox Zero que va sortir, que ja ho veureu en el vídeo, doncs això és un joc que es va cancel·lar, però el joc ja estava programat, el joc ja estava completament programat, però es va cancel·lar a l'últim moment, amb una versió beta molt tancada, val? Per deixar-lo, per cancel·lar-lo i transformar-lo en l'Elite Wars. El que passa que aquell joc, aquell concepte va en temps real, ja ho veureu en el vídeo que us penjaré, que és un joc que hem de controlar un mapa del sistema Lilat i tot passen events en temps real. Llavors haurem d'anar a alguns planetes, hem d'evitar que l'Andros i la seva tropa arribin a un planeta, al planeta Corneria. Llavors passen coses en temps real, míssils que arriben, les Star Wars, en un planeta hi ha un problema, llavors nosaltres hem de gestionar les fases i el temps que tenim. Llavors depèn de quins siguin les partides, doncs farem certes fases i no les farem tot això. El joc és molt interessant. Llavors aquell joc va sortir una beta molt tancada que molta gent, alguns fans van poder recuperar, alguns diuen que algú va robar el cartutxo que es va presentar en una fira de... Daisubuka, molt bona la bo del Star Fox, del Fox McCloud japonès. Llavors un la va poder trobar i molts fans, això és el que mola, que fans van poder fer un joc molt tancat, no? I molt xulo. I aquí no sé què passarà, però aquí té pinta de ser un boss del copón. I queden 3 minuts de vídeo, vull dir que això ja és l'últim que veurem del vídeo de... Molt Transformer això, Scrap World. Doncs bastant xulo, a veure que... Pues això, a més aquest joc reprèn moltes idees, no sé si anirà igual amb temps real, perquè de fet el del temps real, el de gestionar diferents fases en temps real, es va reprendre amb l'Star Fox Command per DS, aquell joc de bastant, potser l'ovella negra de la saga Star Fox, sense perquè el Star Fox Adventures és un joc d'aventures, no el podem considerar dins la saga Star Fox. És un joc que també es passa en temps real, tenim que gestionar diferents coses que es passaven a l'hora i abans havíem de gestionar-ho, i abans hauríem coses que s'havien de fer abans i si la pifiàvem teníem que fer una altra cosa, etc. Llavors la idea era molt interessant, el que passa que el control en la DS era molt dolent, va tenir molts problemes. Llavors aquelles idees van sortir de l'Star Fox 2. Llavors aquí la idea que ens representa Star Fox 2 és el de poder transformar el nostre Arwing en un robot. D'acord. Llavors és bastant xulo, bastant senzillet, sembla, de mecànica, perquè es veu perfectament on li tenim que donar. Però bueno, això sempre ha sigut clàssic en els Star Fox, la part vermella. Però fixeu-vos que s'assembla molt a l'últim... O sigui, els punts aquests vermells eren molt clàssics en l'Elite Wars també, Això em fa recordar el penúltim monstre del Star Fox, que era l'àrea 6, me sembla que era? L'àrea 6, sí. És que fa un punt que no hi jugo, no me'n recordo el nom de les fases. I aquí, pam, aquí s'acaba el boss. Molt xulo, també és... Vull dir, que el veieu, es veu i dius, ostres, és molt Elite Wars, no? I jo quiero comprarme este juego. Sí. I m'ha semblat que aquí acabem de xerrar 4 coses que no ens interessen. Llavors deixarem aquí en alguna imatge així xula. Sap que hi havia aquí del General Pepper, que m'ha fet gràcia. Aquí, saludando. General Pepper és un badass, Deixarem aquí el General Pepper. Doncs això, espero que us hagi agradat aquest vídeo, com l'he muntat.
és que he dit, és que com no he vist el vídeo però el veurem així en directe i comentar una miqueta. Doncs això, doncs Star Fox per Star Fox Zero, per Wii U. Jo tinc moltes ganes de jugar-lo, no tinc una Wii U, fallat a mi corazón nintendero de tota la vida, però perquè bueno, justament el catàleg no m'interessava gaire de la Wii U i tampoc ens podem estar gastant 15.000 euros, bueno, 15.000 euros, ens poden gastar una borrada d'euros en totes les videoconsoles que surten, ja m'agradaria. Doncs, però això sí que és un joc que sí que em faré d'alguna manera per jugar-lo, perquè té molt bona pinta i espero que els fans de Lilac, jo crec que està fet molt pels fans de Lilac Wars, d'acord? No busca potser un públic nou, però també està molt fet per als que buscaven algo com un Star Fox 64, un Lilac Wars, i jo crec que aquí Nintendo l'ha donat bé. Han dit, bueno, deixem-nos una miqueta de jocs com Wii Sport, Wii Fit, sensor de moviment i tal, anem a fer alguna cosa també així en moviment, però anem a fer alguna cosa més que ens estan demanant la gent ja, jocs més normals. Llavors Nintendo aquí també un plus per ells, i espero que aquest joc sigui una passada tal com es veu. Doncs bé, jugadors i jugadores, jo us deixo aquí, espero que us hagi agradat el vídeo, doneu-li al like, comenteu, i res, i ens veiem per al pròxim vídeo, l'últim ja de l'E3. Sí, hi ha moltes coses per comentar de l'E3, hi ha moltíssimes, però d'un principi volia comentar sobre 6 coses que m'han cridat molt l'atenció, i abans és això. Doncs bé, jugadors i jugadores, ens veiem per al pròxim i últim vídeo especial de l'E3 2015, The Year We Made Contact. Cuideu-vos, bon dia, tarda, nit, jugadors i jugadores. What?